disputant l'última etapa, una pujada monstruosa fins al mirador del Cap Ras i el mirador del Palo Ras. Des del Cap Ras veurem tota la Cerdanya amb la seva immensitat i el seu guardó, i des del mirador del Palo Ras, que són 2 quilòmetres més de pujada que ens regala el senyor Palo, mirarem el mirador del Berguedà, on veurem la immensitat de Berga, de Guardiola, de Bagà, que no l'hem vist mai, però bueno, anirem a veure, fotrem 2 quilòmetres més de pujada. I l'origen del camí dels bons homes. Els bons homes, exacte, som nosaltres cap als bons I el homes. Pedraforca, i la Serra d'Encisa, i la Gallina Palana. I, exacte, tots aquests veurem. No queda ni cap bèstia més o què? Només haurem de pujar 200 metres més de desnivell, però estem contentíssims que el Palo ens regali aquest extra. I amb això donarem per acabada aquests meravellosos dies dels Tracks de Cerdanya, que el que ens ha encantat més és que ens hem trobat a faltar trialeres. Però per lo més està tot genial. La companyia molt bona, el Rebell una mica rondinaire, com sempre, queixant-se. Joder, ja està. I bé, farem un acomiadament quan estiguem a... Però no era el Biel. Quan estiguem a Llívia. No era el Biel. Ah, sí, no, i el Biel és el rondina. Bueno, que ja ho saben tots, això. Vinga, amics. Bueno, avui etapa ja final i esperem arribar a tots sans i estalvi i sobretot que no ens plogui perquè les previsions és de pluja a tarda. Però ja he dit a tothom que es posi el motoret a la bike i a les dues allà. Adéu-siau. Està bé, està bé. Tens raó, Que posava 30 euros, més 11 del Cadí, més 4 de l'autovia Terrassa-Manresa, seria 45 per cotxe. 45 per cotxe. No, perdó, 15 per 2, 60 per cotxe. Ho estic gravant, Lluís? 60 per cotxe. 60 per cotxe, 60 palo, 60 cun. Enrique i jo. Minuts caminant i de tornar. Ja veníem avui, no? Eh? Total, com Sí, ja veníem avui. Ja de veient. Bueno. Estem en germanor absoluta. Bueno, no, el Biel i el Palo han tirat per al davant. Ara, com que tot és planet, germanor, després ja... Les hostilitats comencen a aparèixer. Anem a gravar el soroll de la natura. Un selfie a la muntanya. Ens queda molt poc, bueno, molt poc. Ens queden 150, 160 Tenim les penyes altes del Cadí Moixeró. Com veieu, avui està una mica ennuvolat i és possible que ens torni a ploure.
Precisament, estàveu empenyats en trobar el trac, quan realment jo estava empenyat en trobar la cartera. Sí, desgraciadament l'heu trobat, efectivament. Jo dic, és una mala elecció agafar el trac, perquè per carretera està aquest senyor. Sí, aquí 4, aquí som un. Què passa? ¿Qué tal? El Luis está fet un cabronàs. No. Està ara... El Luis ha arribat al seu límit. No, físicament no. No, tinc un problema mecànic.